Us estimo molt a tots per estar veient aquest vídeo. Avui, tercera sèrie de l'any, una sèrie bastant curiosa. Lletres de cançons necessitades d'un anàlisi lingüístic i altres sorpreses. Què vol dir això? Jo quan vaig posar això a històries la gent em va començar a preguntar què coi volia dir. Això vol dir cançons rares que he trobat en català o en castellà, però rares d'aquelles que dius 100 oients a Spotify, potser hi ha 80.000, no sé, no ho he mirat. Però cançons que m'han cridat l'atenció, no vol dir que no m'agradin, no vol dir que no m'agradin, són gemes, són tresors, són diamantes que has d'excavar per trobar-los. I els he valorat, tant com intentarem analitzar-los i si hi ha algun que no s'entén intentarem llegir-lo tranquil·lament per molt que a mi se'm peti la vena d'aquí. I després la valoració, en aquest bonic PowerPoint que ja us aniré posant aquí per algun lloc les coses, hi ha ortografia i gramàtica, perquè després diuen que s'està perdent. Després el lèxic, que és important saber parlar bé. Després lògica i sintaxis, perquè hi ha construccions que no són ni llicència poètica, és una barbaritat. Després, creativitat i novetat, que és el que també ha de tenir un bon músic. I cinquena, musicalitat i enganxable, o sigui, quan és pegadiza, vale? Comencem per al top 5, una cançó que justament, i les escoltarem a tot, però justament tinc una persona molt proper que li encanta, i llavors me la va ensenyar i jo estava flipant, però bueno. És com un to paròdic, un to sàtira, espereu que la posi... Jo posaré les cançons, després si no em deixen publicar els vídeos em sap molt de greu. Jo poso de qui és cada cançó, de veritat no em vull lucrar amb res, això ho faig per passar-m'ho bé. I és Napalm Beach del Jordi Ganchitos. Cuando llega el verano se olvidan de todo. El activismo en redes la noche confunde. Cuando llega el verano todo da igual, ya no están comprometidos con la paz mundial. 1, 2, 3, fuego. Están tocando el saxo en el Líbano mientras ven pasar misiles, 40 guerras. Vale, si us agrada, que està guai, en veritat, el ritme i tal, ja ho veureu les valoracions. Està a Spotify, us deixo aquí el link. Vale, anem a analitzar la lletra. És en castellà, aquesta cançó. Perdó. I és bastant crítica de l'actualitat, no és cap sorpresa això, vale? No, dius, ai Míriam! No, vale, és obvi. Y digo, cuando llega el verano se olvidan de todo, el activismo en redes la noche nos confunde, ¿vale? O sigui, és com, ja no importa res perquè estic de vacances, ¿vale? Todo da igual, ya no están comprometidos con la paz mundial. Están tocando el saxo en el Líbano mientras ven pasar misiles, 40 guerras en el mundo, 50 grados a la sombra. Bad Bunny suena en una fiesta, Shakira canta Waka Waka y tú gozando en una cala, tuiteando Free Palestine. Hay un dron que te vigila, trae cargas explosivas y no puede ser verdad, quizá algún día a ti te toca. Bienvenido a Napalm Beach, welcome to Napalm Beach, caipirinha y un misil, la tercera ya está aquí. Vale. A mi em preocupa que hagi arribat al punt de que la societat sigui tan ignorant que s'hagin de fer cançons d'aquest estil i després si les fas ets tot gilipolles, saps? O sigui, no és així. A mi realment una cançó que reivindicativament m'agrada. He estat mirant del Jordi Ganchitos i potser és de les que més m'agrada, per molt sàtira que sigui, per molta broma que hi hagi darrere, em fa gràcia, però sobretot és que el que hi ha darrere és com... Són uns putos hipòcrites tots, en veritat. I em preocupa realment que justament en la situació mundial que tenim avui en dia està passant. O sigui, està passant que la gent es pensava no, a mi no em passarà mai. I mira, o sigui, em sembla una barbaritat el que va passar en Palestina de la gent que havia passat missils i era com ho celebraven. Em sembla i amb Israel el conflicte, una puta barbaritat. Em sembla una barbaritat el de Venezuela ara perquè es porta anunciant vamos, dècades i dècades i ningú ha fet res i la ONU no diu res, tio, és una broma això. I òbviament la tercera guerra mundial ja està aquí, o sigui, potser no és com la coneixem, però si no ens estem donant compte, estem en el període abans de la tercera guerra mundial, abans que la gent tiri el carro pel pedregal i digui a prendre pel sac. Llavors, realment, per com és la lletra, encara que la podríem ballar una mica i tot,
a banda d'aquest speech. La valoració... Ortografia i gramàtica un 10, perquè està molt ben escrita, ¿vale? No hi ha faltes d'ortografia ni de puntuació, ja està, bromes que es veuen més endavant de la cançó i escolteu-vos-la. Després de lèxic un 8, perquè està bastant bé, però hi ha cosetes en altres idiomes que també en català estarien guais, ¿vale? I podria, inclús per la sàtira que està fent, podria haver sigut una mica més rigorós. Després, creativitat i novetat li he posat un 7, perquè en el seu estil i per la tipus que fa de música no és com molta novetat que critiqui coses, però sí que m'ha agradat. I després musicabilitat li he posat un 10, perquè això se t'enganxa, o sigui, sense voler. Jo me l'haig d'escoltar un dia buscant idees per fer els vídeos i ara ja m'ha sé la lletra, o sigui, se t'enganxa. ¿Hueles eso? Lo hueles, ¿verdad? ¿Qué es? Es napalm. Cuando llega el verano se olvida.